De vegades, és als jocs més foscos on apareixen nous camins inesperats, on es pot trobar una segona oportunitat. És un matí plujós d'abril i un atrafegat equip de persones treballa amb determinació i contrarrellotge. Només els queden unes quantes hores per enllestir els últims detalls de l'obra teatral que han de representar aquesta tarda. Són uns moments molt especials per a molts d'aquests homes, ja que avui seran actors de teatre, però la resta de dies compleixen condemna entre les parets d'una presó. La ciutat de Poznan acull aquest mes la tercera edició de la Competició Nacional d'Obres de Teatre de Presó. Durant un any, grups de presos de diversos centres penitenciaris de tot Polònia han estat preparant diferents representacions teatrals amb l'ajuda de voluntaris i ha arribat el moment de presentar-les davant el públic. La màgia del teatre al servei de la reinserció social. Només queda temps per un últim assaig. L'obra que aquest grup de presos ha de representar és una adaptació de la novel·la El procés, de Kafka. No és un text fàcil, però on treballat tu per aconseguir sorprendre amb el resultat final. Pomaga im w poczuciu odpowiedzialności przede wszystkim. Trzeba nauczyć się na pamięć tekstu, trzeba umieć go zinterpretować, trzeba umieć zbudować postać, trzeba współgrać z innymi więźniami, dochodząc do kompromisów, czasami trudnych. Tylko nie połamcie mu rąk. En el sistema penitenciari de Polònia hi ha 3 nivells de reclusió. El primer nivell és l'aïllament total. En el segon nivell es permet als presos tenir contacte amb la família i en el tercer poden passar el dia fora de la presó, però estan obligats a tornar-hi de nit. Només els presos del segon i tercer nivell poden participar en aquest programa de reinserció. Continua plovent a les 5 de la tarda, hora de l'estrena. El públic comença a arribar al teatre. Són, sobretot, familiars i amics dels actors, que esperen amb impaciència que comenci la funció. Hi ha il·lusió i nervis, molts nervis. Ara, tot depèn d'ells. Logika wprawdzie jest niewzruszona, lecz człowiekowi, który chce żyć, nie może się ona oprzeć. To są nieprawdopodobne doświadczenia i ogromne emocje. Dla nich też, dla rodzin, które tu przychodzą. Ich widzą po raz pierwszy w roli nie przestępcy, nie osoby, która jest na sali sądowej jako oskarżony, nie osoby, którą widzą na widzeniu w więzieniu, ale widzą ją jako aktora, widzą jako osobę, która jest oklaskiwana przez bardzo dużo ludzi, w prawdziwym teatrze oceniana przez profesjonalne jury. Tot ha sortit bé. L'últim dia del festival, el jurat determinarà quin ha estat el grup guanyador. Tot i que això, en aquesta competició, és el que menys importa.